Hola, benvinguts i benvingudes. Com saben, aquesta temporada hem començat la Ciutat a Fons entrevistant els portaveus dels quatre grups municipals en presència al nostre consistori. Avui acabarem aquesta primera ronda amb el representant del Partit dels Socialistes de Catalunya. Senyor Amadeu Aguado, gràcies per acceptar la nostra invitació. A vosaltres. El senyor Aguado és tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Innovació i també regidor de Cultura. Si li sembla, encetarem un primer bloc dedicat a la política nacional. Els fets s'estan succeint una velocitat vertiginosa aquestes darreres setmanes. Després de la suspensió cautelar que el Tribunal Constitucional ha fet de la llei de consultes i del decret de convocatòria, la pregunta és obligada. I ara què? Cal mantenir la consulta o cal suspendre-la? Cal fer allò que cal en un país normal, que és fer el que es considera legal i assenyat. No? Penso que en les assades que estem, faltant pocs dies per la consulta, no té uns símptomes de grandesa democràtica, perquè dia que passa, doncs dia que desorienta el ciutadà. La gent no sap si finalment votarem o no votarem. I en tot cas també resta poder democràtic a l'encetar el debat, no? Perquè quan ens acostem a unes eleccions, a un referèndum, a unes consultes, prèviament ha d'haver-hi un debat de les diferents opcions d'allò que es pregunta. Aquest debat actualment és inexistent. Només hi ha una opció que, s'ha arrambat a la consulta des del primer moment i va, extrapolant lícitament la seva opinió. Però és veritat que estem a molts pocs dies de la possible o no consulta. Jo penso que no hi haurà consulta. Pot haver-hi un simulacre, pot haver-hi alguna... Però consulta com il faut, no crec que hi sigui, perquè, d'alguna manera, si mirem tots els referents democràtics que tenim des de la recuperació democràtica, el procés no és l'adequat. Hauríem d'haver rebut ja fa dies a casa la targeta del cens, el lloc on hem d'anar a votar. Hauríem d'haver entrat en campanya els diferents partits. Està tot molt quiet en aquest sentit, no? És una situació de desorientació. No? De tota manera, si finalment hi hagués consulta, l'Ajuntament de Terrassa col·laboraria amb la Generalitat en lloc que el govern autonòmic demanés? És evident. Nosaltres estem esperant instruccions de qui ha de convocar, qui ha convocat i qui ha d'organitzar i administrar, que és el govern de Catalunya. Seria absurd, no?, que Terrassa, al marge dels acords de ple, seria absurd que ho fes amb altres eleccions, no? És que ja d'entrada ja demostra la feblesa d'aquesta consulta, no?, que ens estem preguntant als ajuntaments què faran. Oi, que ho preguntem, això, quan hi ha municipals o quan hi ha generals, quan hi ha europees, oi que no ens ho preguntem? O quan hi ha un referèndum, per exemple, com va dir el de l'Estatut, no ens ho preguntem. Si ens preguntem això, ja demostrem la feblesa, aquesta inseguretat que té aquesta consulta, no? Evidentment, l'Ajuntament de Terrassa s'ha creat un equip de coordinació respecte al tema, per estar atents al que pugui passar, i rebre instruccions de la Generalitat en aquest sentit. Al ple de setembre, l'abstenció dels regidors del PSC a Terrassa va permetre que l'Ajuntament donés suport al 9N. Com ha estat rebut això des de la direcció del PSC, des del carrer Nicaragua? Pues molt bé, està rebut molt bé, perquè en definitiva era la instrucció que tenia... instrucció era el sentiment del partit. El Partit Socialista és un partit catalanista i és un partit que vol i ha demostrat que té una centralitat, no? I és un partit, cohesionador. I en aquest sentit, tots sabem el que pensàvem els socialistes envers aquesta consulta, que és una consulta precipitada, això ho estem veient ara, amb dues preguntes no consensuades, on no hi ha la unitat del catalanisme. Si ara ens estem a les portes d'un simulacre o d'una consulta, si es fa a veure què en resultarà d'ella, home, si de veritat volem que el poble de Catalunya parli, fem-ho des del catalanisme, fem-ho tots els partits catalanistes, inclús el PSC, posem-nos a treballar ja per no defraudar més a la societat i poder fer l'any 2015 o el 2016 una autèntica consulta, un autèntic referèndum, unes preguntes pactades que ens encaminin 30 anys més a la nostra vida social, econòmica i cultural. Però això no és així ara. En aquest sentit, nosaltres, com que estem pel dret a decidir, estem perquè la gent expressi a través del vot el seu pensament, a partir d'aquí el que hem discrepat és amb la forma. Nosaltres hem dit que una consulta ha de ser pactada, evidentment, com ho és tot en democràcia, i legal, faltaria més, no? Aquest era el punt, diguem-ne, de matís que podia diferenciar un sí, un no o una abstenció. Però aquest debat ja estava fet, aquest debat ja ha arribat quan aquesta moció, que era una proposta de l'Associació de Municipis per la Independència, i era una proposta de l'Associació Catalana de Municipis, les mocions que arribaven als ajuntaments, tampoc era una moció, diguem-ne, allò... governamental que ens preguntés qualsevol membre del govern què faríem. Era una proposta de resolució que, aritmèticament donava uns resultats. Davant d'això, com que el debat ja estava polític i ara penso que ho he resumit en poc temps, era dir, escolteu, aquí una manera de reflexar
que nosaltres estem pel dret a decidir, una manera de reflexar, que nosaltres volem que la gent voti, però que no estem d'acord de com i tal s'estan fent les coses, doncs l'abstenció, per permetre, vista l'aritmètica del consistori de Terrassa, que no arribés al moment donat, la gent pogués votar. En un moment en què el debat està situat en una tessitura molt de blancs i de negres, fa la sensació que la posició del PSC sovint és incòmoda. Aquesta adhesió sense fissures del PSOE de Pedro Sánchez a la presentació per part del govern del Partit Popular dels dos recursos al Tribunal Constitucional contra la llei de consultes i el decret de convocatòria situa el PSC en una posició incòmoda? No, perquè som una mica a batre. O sigui, nosaltres estem al mig. Estem al mig d'un centralisme del PP i d'un independentisme d'uns determinats partits de Catalunya. Nosaltres pensem que, evidentment, Catalunya ha de fer un pas endavant, que hem de blindar cultura, hem de blindar educació, hem de blindar sanitat, hem de blindar moltes coses i a partir d'aquí fer-ho sense trencar. D'això se'n diu l'estat federal. Clar, això, que és una solució assenyada, pensem i la defensarem fins l'últim minut, però, esclar, no interessa ni els més centralistes de Madrid, que són jacobinos en aquest sentit, ni tampoc aquells que, de forma interessada, només volen una opció pel futur de Catalunya. I això no és ambigu, això és tenir una opció clara i contundent com la nostra. Que després el PSOE, en el moment donat, quan arriben aquestes resolucions legals, apliqui allò que des del seu punt de vista creu que ha d'aplicar, doncs s'ha de respectar. Però nosaltres, com a Partit Socialista de Catalunya, tenim molt clar, potser l'únic punt que es diferencia és aquest punt de la consulta, no? Però tot l'altre ho tenim molt clar, i cada vegada hi ha més federalistes a Espanya, no? Molt bé, canviem de tema, si li sembla. El Partit Popular està impulsant una reforma de la llei electoral que té com un dels punts més controvertits aquesta possible elecció directa com a alcalde del cap de la llista més votada. Com es veu això des del PSC? Malament, perquè el que no es pot fer és, quan s'està jugant el partit, canviar les regles del joc, no? I, en definitiva, quan estàs en un procés d'un mandat electoral, que és els municipals, i estàs en el tram final, pots dir que estàs jugant el partit, no? I intentar canviar aquestes regles perquè et pugui beneficiar una part, i fins i tot pot beneficiar a molts ajuntaments socialistes, vull dir, però no trobem que és poc ètic, perquè normalment les normes democràtiques, i tornem al que dèiem també de la consulta, s'han de fer amb majoria i amb consens. Si no, tot l'altre són simulacres o són coses forçades. Quan has de moure una peça d'aquesta importància, l'has de moure des del consens, que és com s'ha anat dotant tot el sistema electoral. Que s'ha de revolucionar algun tema? Evidentment. Que s'ha de modificar? Evidentment. Però ara no toca. Escolti, fem-ho de manera consensuada, encetem el debat tots i arribem entre tots a consensuar un nou sistema de llei electoral. És veritat que tal com està el panorama polític, poden sortir ajuntaments molt fragmentats. Però bé, són les regles del joc que teníem. No les canviarem ara perquè veiem que sortirà fragmentat. Escolti, ja ho anirem fent i amb consens, si és que es fa, no? El govern del Partit Popular diu que amb les seves polítiques el que pretén és clarificar competències, eliminar duplicitats i garantir uns bons serveis públics. En canvi, d'altres partits, com ara vostès, diuen que això, en lloc d'aconseguir aquest propòsit, el que farà és posar en perill algunes competències molt sensibles que fins ara exercien els ajuntaments, competències bàsicament de caire social. A qui ens hem de creure, els ciutadans? Home, jo em creuria el Partit Popular en aquest aspecte si, per exemple, digués que amb aquestes competències i pel que fa a Catalunya, el Partit Popular digués centralitzarem la normalització lingüística del català. Ostres! Vol dir que hi hauria molta més potència, però no és així. Per què? Perquè és un partit molt centralitzador, és un partit molt jacobí, i en el sentit que les persones estan als municipis, les persones estan a les ciutats, i des de la proximitat es gestiona molt més bé, i no val l'excusa dels recursos i les administracions superflues. És veritat que pots fer una reorganització, però no pots centralitzar educació, no pots centralitzar sanitat. És més, s'hauria de blindar un model únic, que tampoc pot ser que cada vegada que es canvia de govern a Madrid canviem la llei d'educació. Són coses que s'han de blindar, i ara que tenim tantes coses de blindar també seria una oportunitat, i potser de les prioritàries. I en aquest sentit, doncs, blindar la forma i la manera. I nosaltres estem, evidentment, per blindar que la manera és sortir des de la proximitat. Si pensem en un estat federal, no té sentit que donem suport a lleis recentralitzadores. Les enquestes sempre diem que assenyalen tendències. En aquest sentit, estan descrivint una fragmentació important de l'esquerra, amb irrupcions importants com ara les de Podemos, per exemple, i pel que fa al PSC, unes perspectives no massa falagueres, de moment. Als socialistes els preocupa, en general, que els possibles votants d'esquerra no els vegin com una força
realment transformadora, o que una part d'aquests possibles votants d'Esquerra no els vegin amb aquest perfil? Nosaltres, si mirem les enquestes d'ara en fa dos anys, estem igual. I en aquests dos anys han aparegut noves forces d'Esquerra. O sigui, no ens afecta... O sigui, si mirem enquestes a nivell autonòmic, potser afecta altres grups, altres partits més a l'esquerra, no? Però bé, és que és normal que en una situació de crisi doncs les persones doncs surtin plataformes noves, que s'ha d'escoltar tothom, s'ha de respectar tothom, i a partir d'aquí, en definitiva, és el que dèiem també al principi, no? També s'han de centrar els debats de les propostes de cadascú, quines són les més populistes, que és el més fàcil dir quan no estàs al govern i vols que et votin, que és el fàcil fer quan estàs al govern i tu has dit que faries, però la situació de crisi t'impedeix fer-ho, és entrar en aquesta analítica que en definitiva és la del debat, diguem-ne, democràtic, que quan arribin al moment no solament parlaran les enquestes, sinó les persones que en definitiva són les que tenen la paella pel mànec. El maig de l'any vinent tindrem eleccions municipals, a Terrassa es presenten potser més obertes que mai. Preveu l'entrada de més grups polítics al consistori? Creu que això serà... Sí, es preveu. Ja, de fet, ho preveiem a les eleccions passades i fins i tot vam perdre. Esquerra va desaparèixer. Vam perdre Esquerra. O sigui, de 5 formacions vam passar a ser 4 i preveiem l'increment de més. Home, ara es preveu, i seria absurd i enganyar-nos nosaltres mateixos, que avui, el mes d'octubre de 2014... Sí, perquè això està canviant... Potser el mes de gener de 2015 direm una altra cosa, no? Però és normal, perquè hi ha molt moviment, la gent s'interessa per la política, la gent doncs... Bé, però es preveu que sigui així, no? Que alguna opció, diguem-ne, política a la ciutat de Terrassa, doncs, o bé recuperi allò, el paper que havia tingut estant en el consistori, o alguna nova formació entri per primera vegada. Si entrés, per exemple, Esquerra, si tornés al consistori, vostès intentarien un tripartit com el que havia existit, o ara els dos partits estan massa allunyats, sobretot en l'aspecte nacional, potser? Nosaltres faríem i farem el que sempre hem dit que hem fet, i que és el que ara diuen els altres que faran, com si descobrissin una altra cosa, que és la unió de les esquerres. És a dir, si tu tens uns vots esquerres, que ja els tens, no enquestes, si tu tens un ajuntament en el sentit que l'esquerra pots arribar a pactar amb ella, és que, clar, vull dir, si estem parlant de fragmentar l'esquerra, és absurd que quan tenim l'oportunitat de poder governar o de conveniar o de pactar, no ho fem, no? Seria totalment absurd abans de pactar amb una altra força, si és que les diferències, arribat al cas, no són molt de fons o molt d'estructura, però difícilment ha estat així. La prova és que quan a Terrassa s'ha governat amb Esquerra Republicana i Iniciativa per Catalunya i el Partit Socialista, doncs han estat governs que, a diferència d'altres llocs, doncs han funcionat. Sempre quan entrem al darrer trimestre de l'any és moment de començar a parlar d'ordenances, de pressupostos, d'impostos, de taxes, etc. Ens pot avançar quines serien les línies mestres en aquest sentit, tant pel que fa a les despeses, és a dir, els pressupostos, com a la pressió fiscal que es vol exercir des de l'Ajuntament? Hi haurà grans canvis? Quines seran les grans idees força d'aquests números? Nosaltres ens agradaria tenir, si renunciem a la... De fet, en les taxes renunciem a més pressió fiscal, és més, intentem en algunes partides... facilitar les coses, congelem impostos, hi ha unes dècimes que, diguem-ne, ens venen per llei, això vol dir congelar, o sigui, no caiem a la trampa. Quan tu congeles, poses 18 graus o 19, però ho tens congelat, no? Doncs, però el que ens agradaria és que els ingressos no ens baixessin com baixen, malauradament, no? Però en aquest equilibri ens podem dir que ens presentem a uns pressupostos continuistes anant una miqueta a la baixa, però només una miqueta, per poder garantir allò que prioritzem i que la veritat és que tenim poques eines, que són els serveis socials, la promoció econòmica, que en definitiva és el que necessita la societat avui dia, i esperant que la Generalitat pagui d'una vegada els 20 i escaig milions d'euros que ens deu. Té algun input positiu en aquest sentit? Confia que es pugui resoldre relativament aviat? Esperem, però és que ja fa un any i mig o dos que esperem que resolgui. Sembla ser que el govern, com en podem contemplar, està per altres coses. A mi particularment, com a demòcrata i administrador per responsabilitat democràtica d'un municipi, m'hagués agradat que haguéssim anat tots a l'escala del Parlament o el president Mas al mig, no els 800, no, els gairebé 1.000 municipis de Catalunya, i que ens hagués dit demà cobrareu.
Vostè és regidor de promoció econòmica. La crisi continua castigant amb força aquest país i, òbviament, també la nostra ciutat. El mes de setembre, el nombre de persones aturades va augmentar en 193, de manera que ara se situen en 21.981 persones. Mm. Quines són les previsions de l'evolució de l'atur que es fan des de l'Ajuntament en aquests propers mesos i, en general, tot el 2015 a Terrassa? Bé, hem de dir que aquesta baixada de l'atur, de fet, hem estat, diguem-ne, equivalents en nombre a la resta de Catalunya i de l'Estat. Potser ens diferencia la comarca perquè hem activat plans d'ocupació i els plans d'ocupació el que fan és que molta gent regularitzi el seu estat i això et fa pujar... Fa que consti. Fa constar més i el nivell... I són dades tècniques, al ser petites són tècniques. Esperem que si realment... perquè, esclar, dels brots verds fa molta estona que surten, però al final haurem de buscar si algú hi ha posat la llavor. Yeah. Perquè, esclar, sí que hi ha una tendència positiva de recuperació econòmica. I si hi és, com s'ha demostrat, quan això belluga, Terrassa també belluga. I en aquest sentit considerem que som una ciutat, i no ho diem per dir-ho, perquè quedi bé dir-ho, però sinó que som realment una ciutat preparada per començar a absorbir llocs de treball quan aquests es creïn. Per a la promoció econòmica, un element indispensable són les infraestructures. En aquest sentit, els pressupostos generals de l'Estat de cara al 2015 contemplen un parell de partides destinades al quart cinturó, però que no signifiquen ni molt menys un impuls definitiu a aquesta obra, sinó que es tracta d'actuacions molt concretes. Com valora la situació que arrossega aquesta via, l'autovia orbital? Mira, això és una mica ridícul, si em permet. És com allò... Escolti, vull comprar-me un pis, perquè el necessito per viure. Bueno, ja ho miraré. Vingui, que allò que em deia del pis, em sembla que podem fer alguna cosa. Tingui un tamboret. Quan tingui el pis hi podrà seure. Vull dir, en aquest quart cinturó és el mateix. És una necessitat vital estructuralment, no solament per la ciutat, sinó per la comarca. I el que fa el govern del Partit Popular és donar l'any passat 12.000 euros per una... Ara 30... El que s'ha de fer és acabar l'obra. És acabar l'obra. I a més és una inversió necessària. Un Partit Popular que ha fet aquestes grans construccions a Galícia i a València, que s'ha demostrat amb els milions i milions d'euros, que en lloc de promocionar l'economia, el que han fet és generar frustració i decapitar el paisatge, en un lloc com el Vallès, el quart cinturó, aquesta connexió amb Abrera, per descomptat, i després la continuació cap a Sabadell, és vital per a les empreses i és anar contracorrent d'allò que predica el govern. Si tu dius que una de les coses que defensaràs és la construcció, la recuperació econòmica, has de dotar les eines, i si tu mires la partida que correspon a finalitzar aquest quart cinturó vers altres partides, és una partida fàcil d'assumir per revitalitzar l'economia en els llocs on més pateix, que és l'àrea metropolitana de Barcelona. De fet, aquests pressupostos generals de l'Estat de cara al 2015 preveuen la inversió més baixa a Catalunya dels últims 17 anys. Això com s'interpreta des del Partit Socialista? Com un càstig? Com una solidaritat molt generosa, diguem? Com ho hem de llegir, això? Això s'interpreta que en un moment donat que tenim un debat que tenim amb un govern de Madrid recentralitzador, tancat en banda, que no parla, que no dialoga, i un govern que no parla i no dialoga sobre el debat, doncs es produeix que si no es parla, doncs no hi ha tracte comercial. I quan no hi ha tracte comercial, doncs es ven allò que trobes a la prestatgeria el que hi ha. Evidentment, s'atribueix a la falta de diàleg. En tot cas, quan es demana un pacte fiscal, quan d'això pots fer unes contrapartides, però esclar, si no existeix la negociació, si no existeix el diàleg, doncs ens trobem amb el que ens trobem. I jo ho atribueixo, evidentment, a una falta de responsabilitat dels dos presidents, del president Rajoy i del president Mas, perquè sí que sona com un càstig. I potser algú, o el govern de Madrid, volen que es faci aquesta foto, que els hi va molt bé, i aquí a Catalunya també els hi va molt bé aquesta foto, tot i que no hagin demanat, no? Però, de fet, el dèficit fiscal que té Catalunya és una constant durant els últims 30 anys. Vull dir que no és una circumstància que s'hagi donat ara arrel del debat sobiranista, no? Totalment d'acord, totalment d'acord. No els 30 anys, els darrers 7 anys, quan nosaltres governàvem a la Generalitat, vam fer una recuperació fiscal en els darrers trams per part del govern de Madrid, històrica. Mai Catalunya havia ingressat tants diners del govern de Madrid. El que passa és que no n'hi ha prou. I el que has de fer és reivindicar allò. A part, allò que deia de la negociació. Escolti, si fa 4 anys nosaltres vam pactar, escolti, doni allò que es va comprometre. Però com que tampoc es demana, doncs clar, si tu deus diners i no te'ls demanen, doncs ja els donaràs. Però és veritat que encara s'ha de fer un pas endavant, i en aquest sentit és el que diem nosaltres, no? És blindar un pacte fiscal en consonància amb el que genera Catalunya.
Desenes de municipis catalans estan preparant un recurs contenciós administratiu per tal de demanar a la Generalitat que faci efectius els pagaments que va comprometre en concepte de les escoles bressol. De moment, però, l'Ajuntament de Terrassa descarta aquesta possibilitat de presentar un recurs immediatament. Prefereixen també doncs, anar no per la via de la... No ho descartem. A vegades són formes interpretatives. Sí, han sortit notícies en sentit... No ho descartem. Mm-hmm. No descartem demanar allò que correspon als ciutadans i als ciutadans de Terrassa. Faltaria més. A vegades poden fer interpretacions, però no ho descartem. I ens agradaria que la Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis també ens presentés una proposta de resolució als ajuntaments demanant a la Generalitat i el fet que ens pagués el que ens deuen i poguem-nos trobar també un dia doncs, tots els alcaldes i regidors doncs, en el marc de la Generalitat de Catalunya exigint el pagament. En aquest sentit, la Unió també fa la força i estem parlant de coses molt, molt greus, perquè estem parlant de beques menjador, estem parlant d'escoles bressol, estem parlant de serveis socials que ja estan prestats i que els ajuntaments estan assumint i han pagat. I arribarà un moment que l'atenció a tresoreria dels municipis serà insostenible. I això és molt greu, això és molt greu. Mm-hmm. Terrassa va ser pionera en posar en marxa els anomenats menjadors socials d'estiu. Per què es va impulsar aquesta iniciativa, que suposo que els fa sentir molt orgullosos, diguem, a l'equip de govern? Bé, és una iniciativa que forma part de la ideologia. És allò que dèiem. Què faran si entren forces d'esquerra? Mm. Home, si no compartim aquests fets, no pactarem. Si els compartim, evidentment pactarem. Mm-hmm. Som un govern d'esquerres, liderat per un alcalde d'esquerres, com és el Jordi Ballar. Precisament això entra en funcionament amb l'etapa d'alcalde Jordi Ballar. I si tu tens, diguem-ne, partida, que pots rascar d'altres llocs, prioritzes que, donada la situació, almenys garantir que els nens i nenes de Terrassa puguin tenir un àpat digne al dia. Mm-hmm. I això és una de les prioritats absolutes d'aquest Ajuntament. 200.000 euros hi van destinar, no? No recordo la xifra exacta. L'any 2013. Sí, sí. És una mica per omplir aquest buit que hi ha entre que s'acaben els casals d'estiu i comença exacte, el curs escolar. Exacte, perquè sí que és veritat no? que hi ha una societat civil molt responsable en aquest sentit. Mm-hmm. Però clar, hi ha un buit que és les vacances d'estiu escolars, que els menjadors, que tot i que has de lluitar també per aconseguir les beques menjador no? amb la Generalitat, però bé, no hi són d'una manera o altra, i que les mancances familiars surten a la realitat, no? L'oposició denuncia que l'Ajuntament de Terrassa té 86 habitatges de protecció oficial buits i que no estan a disposició dels ciutadans. Quina explicació donaria des de l'equip de govern a aquesta circumstància? Bueno, això és una manera molt fàcil de fer demagògia amb el tema de l'habitatge. Sempre estan els habitatges buits en funció dels ciutadans. Aquí, des de la regidoria d'habitatge, es fa una tasca fins i tot personal de la regidora, en aquest cas de la companya Lluïsa Melgares, en el sentit de que s'acompanya i que aquí ningú ha passat una nit al carrer i es negocien molts lloguers, es renegocien moltes hipoteques, es fa molta feina en aquest sentit. Tenir 86 pisos buits, que s'hauria de veure realment que no són 86, que són molts menys, i veure en realitat a quina funció social de lloguer van destinat. Hi ha un lloguer social, el que passa que la situació és molt, molt, molt difícil en aquest sentit, però mirem tots els que tenim plens. Mirem tots els que tenim plens, no? I anem adequant i anem, diguem-ne, prioritzant les necessitats de les famílies. Se'ns va acabant el temps, però voldria aprofitar per preguntar-li quina valoració fa d'aquest Denim Shop Park, d'aquesta primera fira del Texà que hi ha hagut a Terrassa, i una mica preguntar-li també com és que s'ha produït justament a Terrassa, com va sorgir aquesta idea. Bé, això és una idea de Comerç Terrassa Centre, que des del primer minut vam compartir des de l'Ajuntament, des de fa gairebé 2 anys que portem aquesta idea, i la valorem molt positivament, perquè considerem que ha vingut per quedar-se. El Denim Shop Art és un element nou, aporta novetat, és innovador en el món del comerç, i que genera, no solament a la Rambla, sinó al seu entorn, una marca diferenciada de Terrassa, i es pot convertir, diguem-ne, en un gran esdeveniment de tardor. Si a la primavera tenim la Fira Modernista, es pot convertir en un esdeveniment de tardor i atractiu per la resta de al marge de la ciutat de Terrassa. I així ens ho demostren les xifres. Si a la Fira Modernista parlem d'un 25% de gent que ens ve a veure, en el primer Denim ja hem agafat un 17% de gent de fora de Terrassa, evidentment amb menys escala de nombre, perquè els milers no són els mateixos, però pensem que és començar d'una manera molt bona i amb molt bon peu, i que pensem que això sigui un referent de ciutat i fora d'ella, a la tardor, el Denim Shop Art a Terrassa. O sigui que té la continuïtat assegurada? Esperem, per part nostra esperem, i els inputs que tenim amb Comerç Terrassa Centre, que és evidentment el pal de paller de la iniciativa i de l'esdeveniment, doncs per part nostra cap problema, al contrari. Molt bé, doncs no tenim temps per més. Senyor Amadeu Aguado, portaveu del grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya a l'Ajuntament, gràcies per acceptar la nostra invitació.
A vosaltres. I a tots vostès, gràcies per la seva atenció, també.